¿Qué hubiera sido del Valencia Basket si hubiera bajado los brazos antes del ascenso a la ACB en 1988? ¿O si hubiera arrojado la toalla en Huesca tras bajar de nuevo a la EVA en 1995? ¿O tras perder sus dos primeras finales europeas de su historia en Zaragoza y Lyon? Pues la respuesta a todas ellas es esfuerzo. Ese con el que se lograron la Copa del Rey del 98, la ULEP de 2003 o la Eurocup de 2010 y 2014. Por tanto, por todo ello les invito a que disfruten de esta exposición de 146 instantáneas que son un pequeño trocito del corazón del Valencia Basket, igual que las he disfrutado yo cuando las he visto. Pero quedan aún grandes desafíos como conquistar la Liga o jugar una final de la Euroliga. ¿Por qué no? Cerca hemos estado, pero el esfuerzo conlleva a no desesperar y a volver a intentar. La exposición que hoy inauguramos guarda, tras estos paneles, 30 años de historia de Valencia Basket, 30 años de respeto y de sentimiento por un club, una ciudad, una afición y, en definitiva, 30 años de esfuerzo de muchas personas, muchos patrocinadores, pero de una manera especial de Fernando y de Juan Roch y, por supuesto, también de Hortensia Herrero, sin los que todo esto, sin ellos, de verdad, todo esto sería prácticamente imposible, o lo que mejor dicho, es posible gracias a ellos, y justo es este agradecimiento. Hoy, en nuestro 30 aniversario, es un buen día para poner en valor y agradecer el legado que están dejando a toda la sociedad valenciana. Así que 30 años de gracias. El balón que saltó al aire aquel 27 de septiembre de 1986 todavía sigue subiendo. En su trayecto ha dejado 3 títulos europeos, una Copa del Rey, un subcampeonato de Liga, 3 subcampeonatos de Copa del Rey y otros 3 subcampeonatos de Europa. Y el balón todavía está volando en busca de más títulos y glorias para nuestra afición y para nuestra tierra. Estamos seguros que con el apoyo y el esfuerzo de todos y de los miles de aficionados taroncha, los éxitos continuarán. Remontarse a 30 años de historia, en aquel año 86, cuando Paco, Vicente, Juan, Fernando, Roch y Pipo se encargaron con este proyecto, pues la verdad que hoy empezamos a recoger 30 años de historia que van ustedes a contemplar en este recorrido tan extraordinario, y también marcar a todo el equipo técnico, a todos los jugadores, lo que va a ser el presente y el futuro para dentro de 30 años volver a hacer otra que recoja toda esta historia de este Valencia. Para nosotros, para Bankia, es un placer también estar acompañando al Valencia Basket. Y simplemente por 3 razones que diré yo. En primer lugar, porque compartimos los valores, esos valores de la cultura del esfuerzo, del trabajo en equipo, que tan firmemente el equipo estáis desarrollando y comunicando día a día. También porque somos valencianos. Nosotros somos Banco Valenciano y por tanto estamos orgullosos de estar con el Valencia Basket. Potser molts de vosaltres igual teniu el mateix record que jo, no ho sé, jo el tinc, no? I és el record d'aquell moment en què es van començar a enganxar al bàsquet alguns de la meva generació, que és d'aquell any 98 en el que es guanya la Copa i que va fer com un crec, no? I de dir, tots, el València Bàsquet, en aquell cas a més a València, no? Que es va enganxar a tots, no? I que es van connectar al bàsquet, i des d'aquest moment tenim aquesta afició, no? I aquest viri que corre per dins d'aficionar-te a un esport i d'intentar ajudar a aconseguir els seus objectius. Gràcies a la gent que ho va fer possible en aquells anys i gràcies als que esteu avui així ara. Encara que no ho parega, és impossible poder-ho imaginar. Jo també he jugat a bàsquet, però ben més impossible imaginar-ho. He jugat poc de temps, però un poquet sí. Pareix mentira, arribava a tirar i bé, bueno, jugava. I la veritat és que em va connectar molt també, no? Aquest any 98 o també el 2002 crec que va ser, no? La ULEP, en el Novo Mesto, que es va jugar en aquella eliminatòria, i com vam estar ahí també lluitant i patint, no? Pues aquestes històries, no? Són les que avui celebrem així i que commemora aquesta exposició que avui anem a inaugurar, i el treball de tantíssima gent, 30 anys dedicant-se a una passió, 30 anys dedicant-se a un esport i a una filosofia, no? Abans s'ha dit que tenim el gran reconeixement, no? Com a club de ser un dels millors clubs d'Europa. Sí, és cert, només cal mirar el palmarès, però sobretot i també
per la gestió i per tipus de club. I penso que això és important posar damunt la taula, no? Com s'ha gestionat un club en una ciutat com València, en les dificultats que n'hi ha per poder arribar així, però tots esforçant-se, no? Esforçant-se cadascú en la seva possibilitat per arribar a ser un exemple de gestió de club també, un exemple de transmissió de valors. Veig per ahir alguns dels representants de l'esport base. És importantíssim com s'educa als nostres esportistes més menuts, no? I que alguns d'ells arriben al primer equip, però els que no arriben també estan educats com a persones en aquesta cultura d'esforç i del compromís, en el treball, en el dia a dia, en la constància. I això és el que celebrem avui així, per tant, em fa molt de goig poder estar com a conseller d'Educació, de Cultura, d'Investigació i d'Esport, perquè al final el València Bàsquet ho simbolitza tot, no és només esport. Sou molt d'educació, moltíssim d'educació i moltíssim de cultura valenciana, del que ens representeu quan aneu a tots els camps de tot el món. I a l'afició, no? A l'afició agrair com està cada dia a la Fonteta, no? I omplint i sent una de les aficions referents. El desembarco que es fa quan hi ha una Copa del Rei, no? Per exemple, o qualsevol partit que ens acompanya i que acompanyen a l'equip, no? Per tant, agrair a tots els que formeu part d'esta família i inaugurar avui l'exposició que, com deia Miguel, espero que d'ací 30 anys pugui ser encara més gran i puguem celebrar tots dins d'aquesta filosofia que té el club, que estem així, que volem treballar, que volem seguir creixent com a projecte i que aquest orgull taronja i que aquesta afició taronja estiga ben representada com està avui així. Per tant, inaugurem l'exposició. Moltíssimes gràcies a totes i tots i visca el València Bàsquet i visca aquest orgull taronja.